Són les 12 en punt i el públic assegut a les cadires respecta la distància de seguretat i està a punt de presenciar un matí diferent a les Planes d'Hostoles. El Balconcert va portar ahir al municipi l'actuació de Canela en Drama, una formació procedent de Mont-ras, al Baix Empordà. Són concerts de músics emergents o professionals de quilòmetre zero. I ara, bueno, amb tot el tema del Covid, diguéssim que és un tipus de concert com que és a l'aire lliure, es pot fer en grups bombolla, guardem les distàncies de seguretat, llavors podem fer-lo i retornar a la cultura i una mica l'alegria al poble. Un poble que acull aquest tipus d'espectacles majoritàriament cada primer diumenge de mes. En aquest cas, Canela en Drama va omplir la plaça 1 d'octubre d'una vintena de veïns que van poder gaudir d'una música variada amb boleros, rumba i música internacional. Hem vingut moltes vegades a aquesta zona a tocar i la veritat que ens agrada. Som uns enamorats de Catalunya. Con todo esto, la única que nos queda es ayudarnos entre nosotros. Así que a darle caña a esto. Si no movemos esto, adiós. També van posar èmfasi en la importància de consumir productes musicals de proximitat i sobretot en els moments actuals.